3 de les 5 dones glosadores que hi ha en l'actualitat a Menorca participen en aquests moments en el 3er Festival d'Autores de Glosat, Cançó i Poesia d'Amor. La cita se celebra des de les 8:30 del vespre, al claustre. L'organitza l'Ajuntament i pretén reivindicar la igualtat entre homes i dones en l'àmbit de la literatura i la cançó. L'acte consisteix en un glosat a càrrec de l'agrupació Soca de Mots i en un concert de la cantautora aranesa Alidé Sanz, que presenta el seu segon disc En herència, cantat en occità. Aquí teniu una mostra d'un glosat femení. La glosa és una expressió cultural i lingüística que està a la mà de tothom. Qui xerri i entengui una llengua s'improvisa per tot el món. L'únic que es ve que tradicionalment sempre ha estat cosa d'homos i bé, avui dia sembla que estem traspassant aquestes fronteres i sí que les dones ens estem començant a incorporar dins la glosa.